Hi ha un caramull de documents històrics que demostren que els mallorquins hem anomenat la nostra llengua català i catalanès del segle XIV fins al segle XVI i a partir del segle XVII ençà també mallorquí, no en el sentit de llengua diferent del català, sinó en el sentit que aquesta llengua és la pròpia de Mallorca. Així és que tan històric és dir-ne mallorquí com dir-ne català. No hi ha cap document que demostri que aquesta llengua se parlés a Mallorca abans de la conquesta del rei en Jaume I. En el pas dels segles, els mallorquins, valencians i catalans hem conservat o creat estils de vida en comú, com, per posar dos exemples dels molts que hi ha, les festes en foc, com les folleres de Sant Joan, els follerons de Sant Antoni, les falles de València, o la barretina que conserven en el Principat de Catalunya i a Eivissa i que temps enrere era típica de mariners catalans, valencians, mallorquins i eivissencs. Igualment, n'han creats de diferents de costums, segons els llocs i les èpoques, com fa qualsevol altre poble. Els pobles de llengua castellana no vesteixen ni ballen per tot igual. A Madrid hi ballen xotis, i hi tenen per vestit típic la xulapa. A Andalusia hi ballen flamenco i hi vesteixen faralaes. A Mèxic hi duen sombrero de charro i a l'Argentina hi ballen tangos. Els pobles de llengua catalana ben igual. El ball redó que teníem en comú se va tremudar en sardanes en el Principat i se va perdre a Mallorca, on entraren les mateixes jotes i copeos que no tenen tampoc res a veure amb el ball pagès eivissenc. Els calçots, la sobrassada o la paella són menjars que no compartim com a plats típics, com passa també amb el cocidito madrileño, que només és típic de Madrid, o el pescadito frito, que només és típic andalús, o els sorrentinos, que són típics argentins. I això no vol dir que el castellà, l'andalús i l'argentí siguin tres llengües diferents. Mossèn Alcover, l'any 1905, va publicar una llista de noms de llocs del Principat de Catalunya que són llinatges mallorquins. Vet aquí un parell d'exemples: el Bons, el Cover, l'Orde, el Zamora, Amer, Balaguer, Berga, Blanes, Bordils, Calafell, Campins, Cànoves, Cantallops, Joaneda, Lledó, Llambies, Llinars, Manresa, Martorell, Massanet, Matamales, Maiol, Moralles, Palau, Perelló, Ramis, Reus, Ripoll, Rocabertí, Rubí, Segura, Cervera, Terrassa, Gelmés, Tortella, Tortosa, Vallbona, Valls, Vic, Villalonga i fins a més de 400 entre llinatges i noms de lloc de Mallorca que també ho són de Catalunya. Si no procedim de la conquesta del rei en Jaume I, no tots, però sí una gran part dels mallorquins, com s'explica que tinguem tots aquests llinatges?